Bueno, en primer lloc, donar la benvinguda a tots els companys i companyes que heu vingut de tot el País Valencià en nom de la gent de Compromís per València. Ens satisfà saber que des de que estem en l'Ajuntament veniu més contents, més tranquils a aquesta ciutat. Millorarem la situació. Mireu, estem en uns moments on la situació política està movent-se a una velocitat que només és comparable amb la transició postfranquista de fa molts anys. El motiu està molt clar. Una gran majoria de població està patint situacions d'atur, de marginació social, de treball en precari, retalls en els grans serveis com l'ensenyament, la sanitat, etc. A la vegada, a l'altre costat, observem com la part privilegiada de la societat veu augmentar les diferències salarials entre els treballadors i els alts executius, o com els senyors que tenen SICAFs han vist com enguany han augmentat d'una manera impressionant els seus beneficis. Aquestes desigualtats entre una minoria i la resta de la població són cada vegada més escandaloses, cada vegada més obscenes, cada vegada més injustificables, des de qualsevol plantejament mínimament humanista i solidari. Però aquestes desigualtats no són només desigualtats personals. Els trobem també exactament igual quan comparem els barris de València. Quan parlem de neteja, d'equipaments bàsics, ens trobem amb desigualtats semblants. Per una banda, els barris guapos, els que ensenya el Partit Popular, la cara bonica de la ciutat, a l'altre costat, els barris que es netegen només de quan va passar l'alcaldessa, per exemple, amb molt pocs equipaments. Són els barris que el Partit Popular intenta amagar, però en el que viu la majoria de la ciutadania de València. Hem de solucionar les desigualtats entre els barris amb un urbanisme més acollidor, uns equipaments suficients, potenciant la identitat de cada barri, fent plans específics pels més degradats. De la mateixa manera, cal donar eixides a la desigualtat personal, potenciant uns serveis bàsics i una autonomia del benestar que no deixi fora a ningú. Sabem que aquesta tasca l'hem de fer conjuntament amb la Generalitat, però tenint en compte que el benestar col·lectiu de València passa pel benestar individual de tots els valencians. Volem ser els elements decisius de canvi, ho deien els companys abans. Repetisc, canvi. Canviar la situació actual. Ni recanvis ni alternatives. València fa olor a règim, que cal canviar amb urgència. Però ho hem de fer amb la gent, treballant colze a colze amb ella, sabent que no tenim totes les respostes, sabent fins i tot que moltes vegades no tenim ni totes les preguntes. No som gent de laboratori que mesclem hàbilment una dosi d'indignació social amb una altra de noves tècniques de comunicació. Som gent del carrer que volem treballar amb la gent dels nostres pobles, del nostre país. Per això és fonamental la participació. Participació, en primer lloc, dins de Compromís, tant en l'elecció de les candidatures com en la confecció del programa. Hem fet unes primàries obertes a tota la societat i hem après, no sense esforç, que es pot compatibilitzar perfectament una ampla participació amb el respecte als nostres principis de pluralitat. Estem confeccionant el programa municipal i autonòmic en les distintes àrees amb la participació oberta de gent de tots els nivells de vinculació a Compromís. Des de l'adherit, la persona adherida, a la persona que s'atansa un dia per ahir per primera vegada. Ja no val això que s'ha fet i encara es fa de votar cada 4 anys i després quedar-vos sentats a veure la tele que veureu que bé ho fem. Amb la garantia de fer el que diem, de que ho hem fet al nostre interior, hem d'impulsar i impulsarem les polítiques de participació en tota la ciutat. Ho hem fet ja en les juntes de districte. Ho hem fet posant en marxa eines de participació com Volem Saber, com Participa o el més recent mapa interactiu. Hem plantejat setmanes de participació. Ara toca llançar-ho a tota la societat mitjançant un govern obert.
plantejant els pressupostos participatius, obrint grans debats socials al voltant de com rehabilitar el Cabanyal. Evidentment, primer, eliminant el PEPRI actual que vol derribar-lo. Quines formes hem de seguir per posar en valor l'Horta de València? Evidentment, abans retirant la renovació del Pla General. Quines formes, com abordar els grans projectes urbanístics que s'ha de plantejar en aquesta ciutat? Per suposat, sense oblidar el primer pas que caldrà fer, donar vida i activitat a totes aquelles eines moltes vegades que ja estan en la legislació vigents de participació que el Partit Popular ha condemnat a la inanició. La nostra ciutat, València, l'han fet funcionar estos 24 anys amb tres idees força: submissió als que manen en Madrid, anticatalanisme com a excusa per a rebutjar qualsevol defensa de la cultura, la llengua o la identitat valenciana i enlluernament davant de tot allò que ve de fora. Visita del Papa, amb el cas Gürtel de regal, Copa de l'Amèrica, Fórmula 1, etc. No hem vist cap aposta seriosa per posar en valor allò que tenim, per desenrotllar les potencialitats del nostre poble, per posar i impulsar tot allò important que té València. Ho volem dir molt fort i molt clar. València està plena de possibilitats a nivell patrimonial, a nivell cultural, a nivell ambiental. Som una ciutat molt atractiva, amb moltes potencialitats que no hem de destruir, com pretén fer Rita Barberà, amb els barris, en barris com el Cabanyal o en espais emblemàtics com és l'Horta. València té una gran activitat en festes, el Corpus, la Setmana Santa i, per damunt de tot, les falles, que són el nostre gran esdeveniment fester i turístic. No necessitem gastar-nos centenars de milions en la Fórmula 1. El poble valencià té una fórmula millor. Les falles, que ben planificades, es poden convertir en el gran reclam turístic de la ciutat. Ser valencianista vol dir estimular tot allò que és nostre, però estimar-lo vol dir que ja està bé d'estatuts de vergonya, de segona categoria, de finançaments que no arriben enlloc, que són totalment insuficients, d'oblits sistemàtics d'inversions en la nostra ciutat. Tenim una tasca política que, atenció, només podrem fer nosaltres. Deixar molt clar als que manen en Madrid i donar el mateix, exactament el mateix, que siguen rojos, com blaus, com de qualsevol color, que no anem a seguir tolerant este allau continu de discriminacions i de maltracte. És cert, l'escut de la nostra ciutat diu que som lleials. Vale, però ser lleial no vol dir ser tonto. No. No volem continuar sent els de sempre, que ens quedem sempre en la pitjor part. En Compromís no estem en política per acumular triennis en l'oposició, tampoc per servir de recanvi en un sistema bipartidista. Estem, i ho reiterem, per a canviar la ciutat, per a canviar València. Som una opció seriosa, de valors clars i definits, amb un projecte i un equip preparats per a governar. I ho anem a fer millor, molt millor per suposat, que els que ens han precedit, malgrat els elevats deutes que ens deixaran, a pesar de la terra cremada que haurem de transformar en tots els terrenys de govern municipal. Som una opció que va governar des del valencianisme integrador, sent molt conscients del mestissatge de la nostra societat. I anem a governar pensant en primer lloc en les persones i deixant de banda, per suposat, els projectes faraònics. Estan més en el carrer que en el despatx. El nostre programa és una fulla de ruta feta amb la gent per abordar els problemes de la ciutat i dels seus veïns,
sempre des del diàleg amb les persones. I mireu, estem a menys de 3 mesos de les eleccions i en l'Ajuntament notem molt el frufru d'acabar de redactar les últimes voluntats, tot el tema de l'herència, de la gent del Partit Popular, que mana, que es nota, que cada dia es fa més palès. Ells ho saben que van a perdre, nosaltres també ho sabem. Anem a ser el pal de paller del canvi. Anem a treballar, ja queda molt poc per a tornar a somriure.